non fa la stupida stasera. Fa la stupida stasera. Dammi una mano a faglie di desir. Scegli tutte le stelle più brillarelle che poi e un friccico di luna tutto per noi. Fagli sentire che... Hi ha un esdeveniment per la llibreria 22 perquè un dels personatges que sempre ha estat al costat de la llibreria 22 i la 22 sempre hem intentat estar al seu costat. Vam demanar que presentés un llibre i finalment ha accedit, d'altres em sembla que no ho han fet mai i em fa molta il·lusió. Ho deixaré aquí perquè si no la cosa es convertiria en una vall de llàgrimes. Qüestions prèvies. Com ha dit en Guillem, hi ha un Negroni aquí preparat. El que em vulgui ara per aguantar l'acte, nosaltres el té. I si no, després de la sortida, com ja vaig, que ha fet el targetó de la invitació, l'Ester Pujol, tota la gent de l'editorial, etc. També la Bottega Toscana, que el tas que hi haurà després serà de formatges, hi haurà pecorino romano, parmigiano, i després hi haurà porchetta, una mica de salami italià, i haureu dinat amb aquestes idees, però molta gent. I mortadela, que seria més bolognesa, no? Però està peticat, no hi ha compte. En tot cas, allà, quan hagi acabat, us convidem a tots a acabar de fer petar i tot plegats amb el Negroni i tot l'altre. L'origen del llibre és una proposta que em va fer l'editorial que diu podria ser un llibre amb una col·lecció que es diu El plaer de viure, o La joie de viure, sobre cafès. Això seria com molt anecdòtic dintre del que és el llibre, no? Però a mi hi havia una cosa que em va cridar l'atenció, és que en Funo anava amb un blog. Anava amb un blog i anava apuntant coses. I dic, mira, clar, ell després se'n recorda dels llocs on hem estat, se'n recorda dels restaurants, no? Jo per això no me'n recordo de res. Després em dius, aquest restaurant, no sé com es deia, no sé, has d'anar a buscar allò, no? El mòbil allà, la localització. I al cap de 2 anys em trobo un llibre on aquelles notes, moltes d'elles estan aquí reflectides. L'essència una mica de cadascun de nosaltres que l'hem acompanyat. A mi m'emociona ser una mica part d'aquesta essència, ser una mica part d'aquesta goma de borrar dintre d'aquest potet que podria ser algun d'aquests capítols. I si em permeteu, m'agradaria llegir un paràgraf, que una mica és això. Sí. És la meva Roma. Tot de pots, posats l'un rere l'altre, que contenen els moments que han esdevingut amb el temps, restes de la goma que els ha anat esborrant. Moltes vegades hem estat junts a Roma i sempre hem fet coses diferents, però sempre hem acabat fent el mateix. Roma és un espai on, emulant les paraules d'en Fono, que emula un meravellós llibre sobre Roma d'en Josep Tarquès i en Xavier Fabrés, Roma és passejar i civilitzar-se, no? Hem anat a Roma una colla d'amics, amb ganes d'estar junts, amb ganes de passar-nos-ho bé, amb ganes de conèixer Roma. Tots coneixíem Roma abans d'anar-hi junts, però el fet d'anar-hi junts ha fet una cosa que en Fono també destaca en el llibre, que jo trobo que és molt singular, que és la Roma compartida, l'experiència compartida. I A la nit... vent obscur i sola subnòcul, que deia Horaci, que és canviar, d'alguna manera fer concordar, quan es parla dels sintagmes, fer concordar un adjectiu amb el substantiu equivocat, no? Anaven obscurs per una nit solitària, volem dir anaven solitaris per una nit obscura. Bueno, això no és ben bé la mateixa figura, però certament és una figura, és un exemple del meu punt de vista dels molts que podríem posar. Clar, passant per totes les experiències que al final també es diuen en el llibre, crec que això ve de molt més lluny, o sigui, el meu pare diu que el seu pare li va transmetre tota la part de Roma, jo crec que el meu avi indirectament també ho va fer, perquè me'n recordo dels ninots que dius, no?, de les guàrdies del Vaticà, i estaven allà a casa els avis, no? I deies, és estrany, no?, aquest ninot, i el tenies allà sempre present i deies, bueno,
S'està aquí no sé per quin motiu. I t'acabes de llegir el llibre i dius, pues ja ho sé per quin motiu era, no? Doncs és això, és tota la meva família, són els meus tios, que no hi hem anat encara, però espero que algun dia arribi. Molts més que hi anirem, i són els meus germans, que mira, penso, ara hi ha alguna cosa que reflexionar el que hauria de fer, no? Però també em poden mirar tot el que vulguin, perquè al final som 4 i la que està aquí sóc jo. He pogut decidir gaire res en 15 anys. Quan has sigut aquí sense decisió. Doncs jo crec que és això, no? De dir, el llibre reflexa molt tots els moments i totes les parts que tu pots anar juntant amb aquest puzzle i vagis amb el meu pare, que al final és el pilar de Roma a casa nostra, però que ens ha donat moltes eines, i els seus amics també ens han donat una guia extraordinària que jo ja tinc guardada, per poder-hi anar i per poder-lo ampliar, perquè també li deien a en Robert avui, jo hi he anat a Roma i he tingut la sort, per exemple, de poder anar a la FAO, que et dona totes les vistes al Circo Máximo, que vosaltres no hi heu anat. Vull que sàpigues que ahir la vam cantar allò ja saps on, i que va ser motiu, i vaig pensar, ara en fons hauria de ser aquí. Com que era allò més de l'església, estava al costat de l'altar, no et podria enviar un WhatsApp, però ho hauria de fer. Només per això em sento romà i tots els aquí us hauria de sentir romans. Som els més batejats. I què més puc dir? Segona cosa. L'altra cosa, crec que és superagradit, estic molt agraït que m'hagis convidat a fer això el mes d'abril. Perquè el mes d'abril és el mes més important per Roma per diverses raons. La primera de totes és que si tot va bé, si Déu vol, si els déus volen, si els déus volen, és universal, i això també és romà, però no passa res. A mi el llibre m'ha encantat perquè és la Roma que jo estimo. I quan en Guillem ha dit allò, o tu has dit allò de la Girona. A mi m'agrada molt que ho digui ella, i que ho pensin també els seus germans. Entendre Roma com a casa. Em sembla que és una mica el resum de tot plegat. Aquella sensació que repeteixo que és el que he percebut avui. Per això pots pensar-ho quan imagines un acte com aquest, però quan ho veus, realment se't demostra com una epifania. Aquest acostament a Roma és un acostament fet a base de les persones que han compartit el teu viatge.